Bé, en brevetat, perquè som perfectament conscients de quina hora és, però sí per traslladar un parell de reflexions que em semblen obligades, en certa manera, amb la celebració que estem fent d'aquest aniversari d'Unió. La primera ja s'ha dit i ens repetirem molt probablement tots els que d'una altra manera tinguem l'oportunitat, que val a dir que s'agraeixi molt, de poder-vos adreçar les paraules. La primera és, doncs, per molts anys, felicitats, gràcies, en qualsevol cas, per ser aquí. No només els que estem aquí presents, sinó tota la gent que ha fet possible, doncs, al llarg de 77 anys que aquest partit les ha vist i de tots colors, doncs, han permès que avui estiguem sent una realitat, el centre, i ho deia ara mateix el Raimon, doncs, del centre polític i sociològic del nostre país. Per tant, crec que ens en podem felicitar, crec que ens podem congratular. I si m'ho permeteu fer-ho, dirigir aquest agraïment, aquesta felicitació, molt particularment a les persones que, doncs, al llarg d'aquest acte rebran un just reconeixement perquè, doncs, ens han acompanyat en els darrers 25 o en els darrers 50 anys. Sense ells, el projecte seria absurd. Els partits i la política la fan les persones, per tant, és important agrair a aquestes persones. El que dona rostre de veritat a Unió són les cares, les persones, les individualitats, la suma de totes aquestes voluntats que al llarg, alguns de 25 anys, d'altres fins i tot de més anys, doncs, han fet possible que avui estiguem aquí fent aquesta celebració que és justa. No explicarem ara perquè no toca, perquè no fora prudent ni oportú, doncs, el que és Unió, però sí una brevíssima pinzellada. Nosaltres som un partit que tenim dues, no diré que dues ànimes, perquè seria una expressió poc correcta, no? Però que tenim dues importants raons de ser. Nosaltres tenim una ànima nacionalista inqüestionable, absolutament inqüestionable, genètica, forma part dels nostres gens fundacionals de passat, de present i, evidentment, de futur. I tenim també una ànima social, un model, allò que en diem un model de país, un model de societat que hem tingut possibilitat, i el Joan em feia referència, de debatre en profunditat i amb rigor en el darrer congrés, que és el model de societat, el model de país que defensem. Per tant, jo em sembla que podem dir amb orgull en un acte, doncs, precisament de celebració d'un 77è aniversari que aviat és dit, doncs, que sabem perfectament qui som i el país sap qui som. Ho hem dit d'una manera molt clara i un congrés és una bona oportunitat per dir qui som, que sabem perfectament el que volem, i això també em sembla molt important, doncs, deixar-ne constància, i ho hem dit també manta vegades i darrerament en el Congrés, i ho diem en l'acció política des del Parlament de Catalunya, des del Parlament espanyol, des de les institucions on som present, des dels barris, des dels ajuntaments, des de les alcaldies, diem exactament el que volem. Sabem perfectament, dolgui a qui dolgui, que sabem on estem. Estem en aquesta centralitat, no com un simple exercici d'equidistància. Diu, miri, un extrem està aquí i l'altre allà, nosaltres al mig. No, és un centre ple de continguts, ple de potent ideològicament, amb continguts, amb projectes concrets per l'educació, per la família, per tants i tantes coses que necessita aquest país, i sabem també on volem anar. I per això, permeteu-me, i seré molt, molt breu, però no em puc estar de dir-ho. Home, a vegades dol rebre segons quina mena de lliçons de segons qui. A vegades dol. Perquè un partit que té 77 anys d'història, un partit que sap quina és la seva trajectòria, que sap perfectament d'on ve i sobretot que sap perfectament on va, de lliçons, si m'ho permeteu, poques. I per tant, nosaltres, des d'aquesta centralitat, des d'allò que som, que és un partit amb aquesta ànima nacionalista i amb aquesta ànima que té un model de societat perfectament concret, el que fa i el que farà i el que ha de fer, perquè si no ens trairíem a nosaltres mateixos, és ser capaç de dialogar, faltaria més, amb tothom. Ho hem fet, ho fem i ho continuarem fent al servei, en definitiva, del país. El que fora trair el nostre país, o fins i tot el nostre electorat, o el nostre partit mateix, seria replegar-nos sobre nosaltres mateixos, tancar-nos i tancar-nos al diàleg amb totes les forces polítiques, siguin les que siguin, unes vegades seran adversaris, les altres vegades seran més propers, i alguna vegada fins i tot seran molt més distants. Però nosaltres som gent, genèticament, des del mateix origen, som gent dialogant, som gent que tenim la nostra veritat, i no vull pas reiterar aquella expressió que tantes vegades hem sentit per boca del nostre president del comitè de govern, nosaltres en tenim un tros de veritat, i la defensarem fins al final, i la defensarem des del diàleg, la defensarem cercant complicitats en benefici de què? En benefici del país, en benefici d'allò que defensem, que és Catalunya, i no una Catalunya abstracta, sinó una Catalunya que té cara i ulls, una Catalunya que té famílies, per cert, famílies i persones que estan patint, doncs, la crisi d'una manera severa i que estan angoixats i que estan preocupats. Per tant, nosaltres tenim l'obligació
i això és el que estem fent, i això és el que farem, d'obrir ponts, de dialogar, de cercar consensos, de fer possibles les polítiques que aquest país necessita. I per tant, aquesta és la nostra raó de ser. Ho era l'any 31 i ho és ara, amb l'albada d'aquest segle XXI. Per molts anys, disfrutem, avui és dia de disfrutar, agraïm a totes aquelles persones que honorarem, doncs, fent la distinció, tot el tros de camí que han fet des d'Unió. Unió ha estat per ells i és per nosaltres el millor instrument que hem trobat per fer un bon servei en aquest país. Disfrutem d'aquest dinar i, en qualsevol cas, diguem-nos a tots plegats, enhorabona i per molts anys, perquè Unió Democràtica, no ho dubteu, s'ha dit abans i suposo que es tornarà a dir després, Unió Democràtica té molt futur perquè sap d'on ve i sobretot perquè sap on va. Moltes gràcies.